El mercat del Pla ha tornat a obrir portes amb novetats destacades com l'ampliació en els horaris, ja que obrirà durant tot el mes, de dilluns a dissabte de 10 del matí a 9 del vespre, i no cada quinzena com ho havia fet fins ara. L'equipament oferirà una oferta permanent de multimarca de moda d'outlet number one, amb més de 30 primeres firmes de moda per home, dona i nens. L'oferta comercial permanent que oferirà el mercat del Pla es combinarà amb diversos pop-up stores rotatoris de diferents marques que s'ubicaran a l'exterior del mercat. En aquests moments tenim un espai que creix, a més, en metres quadrats. Hi ha més metres quadrats d'oferta en el conjunt de les botigues i el mercat del Pla que el que hi havia. I de cop doncs, tenim el mercat del Pla amb 30 marques, una botiga multimarca de l'ordre de 30, i 7 botigues més a l'entorn formen part del mateix projecte. Crec que, per tant, que el creixement comercial del centre històric doncs, està garantit. Reinaugurem perquè el nou format el que busca és... normalitzar aquesta zona com a zona comercial, i en això sabíem, quan vam iniciar el projecte, que les quinzenes no podia ser més que una provatura per veure com responia la ciutat de Lleida. Vam veure que nosaltres i conjuntament amb les marques que la zona té molt potencial, per això ens hem decidit ja tirar-nos a la piscina definitivament amb el que és convertir-ho en una zona comercial. A primera hora d'aquest matí, algunes ciutadanes s'han atansat al mercat del Pla per fer les primeres compres. Totes elles coincideixen en que el nou equipament comercial és positiu pel barri. He venido a mirar si es que encuentro alguna cosa de poder comprar, alguna cosa de mirar. Bueno, aunque no compres, pero por lo menos miras, te distraes la vista. Me parece bien, da vida al barrio. Algo que estaba parado y ahora esto ya pues es un realce más al barrio. Aquest mercat havia estat una part molt, molt important de Lleida i ja està bé, no?, que l'aprofitin, perquè ara estava mort i no s'hi feia res, i el barri pues, jo trobo que guanyarà també. Amb aquestes novetats, el mercat del Pla comença la segona fase amb l'objectiu de convertir-se en una àrea comercial més de la ciutat, capaç d'atreure nous negocis i consolidar-se com la zona d'outlets més gran de tota l'àrea d'influència de Lleida.